Hola a tothom, em fa molta il·lusió presentar-vos una nova versió del conte de Sant Jordi, aquest any La Parlet, una gota d'aigua. Aquest projecte va néixer el 2014-15 com a col·laboració entre el Centre de Normalització Lingüística i la Farinera Centre d'Arts Visuals i ha anat creixent sumant col·laboradors, primer l'Associació Tapís i posteriorment Escènic Vic i l'Escola de Música i Conservatori de Vic. És un projecte on cada entitat aporta el talent dels seus alumnes per crear un llibre que és una còpia única, realitzada en paper reciclat, impresa manualment i que dona accés a un contingut digital on trobareu una narració musicada del conte, així com la visualització d'alguns dels personatges en realitat augmentada. Els beneficis d'aquest llibre van a parar a cobrir una part de la beca salari que ofereix l'Associació Tapís als seus alumnes com a incentius al seu procés formatiu. Esperem que el compreu, el trobareu el dia de Sant Jordi a la parada de Tapís que trobareu a Vic i a Manlleu i posteriorment també a les principals llibreries i també a la Farinera. Esperem que en gaudiu i gràcies per la vostra atenció i ara us deixo amb els alumnes representants de cada una de les entitats que us explicaran el seu procés de treball. Hola, em dic Maria Dolors i soc voluntària del Centre de Normalització Lingüística de Vic. Llavors, des del centre se'ns va proposar el projecte del conte de Sant Jordi, que no es podia fer com els altres anys, diguem per culpa de la pandèmia, i vàrem fer-ho 4 voluntàries i 4 aprenents. Les 4 voluntàries eren la Maria Teresa, l'Assumpta, la Montse i jo mateixa. I els alumnes també eren 4, ens vam trobar, fèiem trobades virtuals, cadascú va aportar el conte del seu país i llavors vam anar-ho treballant, ells el havien traduït, els vam ajudar i després es va triar, ja diríem, juntament amb el professorat del Centre de la Normalització Lingüística, es va triar el conte i finalment va ser el conte de la Claudine. Bé, m'he descuidat de dir que els contes eren d'Irlanda, un conte d'Irlanda, de Rússia, del Perú i francès. Em dic Claudine, soc francesa i he triat aquest llibre, que és un conte de quan era molt petita i m'ha fet molt de gràcia de traduir-lo i de fer una adaptació per una mica més curt que l'original. I és un conte que es diu Perlet, la gota d'aigua. Hola, soc en Roc Anglada de la Farinera i ara explicaré més o menys com els alumnes vam il·lustrar el llibre de Sant Jordi. Primer ens el vam llegir bastants cops i vam decidir fer un dibuix per la portada cada un. I un jurat en va triar una, que és aquesta mateixa que tenim aquí. Acabat això, vàrem triar una pàgina cada un per il·lustrar, la vàrem llegir, tornar a llegir, fins que la vam tenir ben clara i la vam dibuixar sense color, primer amb llapis i després a punta fina. I els professors ens hi van posar color virtualment amb l'ordinador. Hola, soc l'Aroa Sánchez de la Farinera i us explicaré com hem fet tot el de 3D. Primer vam llegir el conte per saber de què tractava la història i després vam agafar alguns personatges i objectes que hi apareixien i els vam modelar en 3D amb el programa Blender. Després els hi vam posar color i una petita animació amb el mateix programa per tal que tothom ho pugui veure amb realitat augmentada. Gràcies. Hola, som la Lídia Oms i jo l'Helena Casanovas i som alumnes de teatre de l'Escola Escènic Vic i hem posat l'àudio en el conte de la Parlet. Des de Escènic Vic ens van fer aquesta proposta que des d'entrada tant a mi com a l'Helena ens va fer molta il·lusió de poder-hi participar
i hem seguit amb moltes ganes el procés. Llavors vam començar fent una revisió de tot, o sigui, mirant el conte, el vam llegir, rellegir, el vam intentar entendre el que volia dir i doncs a partir d'aquí vam intentar posar com que les nostres veus s'adequessin al context del conte, ja que és un conte infantil. Després de fer aquest procés, doncs, ja vam venir aquí a la Farinera, que és on vam gravar el conte, i res, això, vam gravar l'àudio 2 cops més o menys, fins que ens va quedar com ens agradava i aquesta ha sigut la nostra participació en aquest projecte i la veritat és que no ho havíem fet mai i ens ha agradat molt. I estem molt contentes. Sí, moltes gràcies. D'haver pogut formar-ne part. Merci. Jo soc en Pau Puig, de l'Escola de Música de Vic, i el que hem contribuït nosaltres en aquest conte de la Perlet és que hem compost la música. Des del grup d'harmonia, de primer d'harmonia del conservatori, ens vam repartir en grups i vam agafar el conte, ens el vam llegir, vam fer una anàlisi una mica de com ens imaginàvem la música en el conte i la vam compondre, la vam escriure. I això ja ha sigut una activitat que ens ha agradat molt fer perquè hem aplicat el que fem teòric a alguna cosa pràctica amb un resultat que això se n'han encarregat més en Lluís i els seus companys, que ara us ho explicaran. Doncs sí, jo sóc en Lluís Rubio, de l'Escola de Música de Vic, i en aquest cas jo i el meu grup d'informàtica musical ens hem dedicat a editar, a gravar el que ells ens havien passat. Ells ens van passar una partitura i després ens vam dividir en grups i cada grup va fer una d'aquestes peces que ells van compondre. Vam intentar que totes les gravacions fossin en analògic, és a dir, que fossin instruments reals els que ho tocaven i no instruments d'ordinador i falsos, diguéssim. I el resultat és que ha estat un projecte molt interessant i que ha estat molt bé perquè hi ha pogut contribuir molta gent. No és un projecte només d'informàtica musical, sinó que també hi han contribuït els d'harmonia i és un projecte que ha donat un resultat molt bo, com és aquest conte. Bona tarda, jo sóc la Lili. Fa 4 mesos que estic en Tapís i sóc de Colòmbia. Avui parlaré una mica sobre el projecte Actua. El projecte Actua es va crear per joves en risc d'exclusió social i per la inserció laboral. Actua és un projecte que està dins de l'associació Tapís, que és una entitat social sin ánimo de lucro de la comarca d'Osona. Som joves que tenim entre 16 i 25 anys que no estem treballant en aquest moment. En total tenim 19 llibres publicats per la nostra editorial que es diu Els llibres de Tapís, dels quals 10 són de poesia en tapa dura, 4 són de poesia de butxaca i 5 són de contes per als nens com aquest que presentarem avui. La idea principal de fer aquests llibres és donar l'oportunitat als joves perquè aprenguem a treballar i a desenvolupar habilitats socials, incentivant-nos a complir unes normes i uns horaris de treball. També rebem formació de català, una mica de mates, salut i una mica d'electricitat que ens ajudarà a desenvolupar-nos millor quan trobem una feina. Bona tarda, jo soc Saliu de Gàmbia, tinc 23 anys i soc de l'associació Tapís. Actualment tots els joves que formen part de l'Actua són d'origen diversos. Per exemple, en Marroc, Algèria, Senegal, Gàmbia, Colòmbia, etc. Són un grup de 23 joves dividits en dos torns, matí i tarda. L'ajuda d'uns tutors, la Marta, en Leo i en Jordi. Creem llibres de poesia i conte per nens. Els llibres estan elaborats de forma artesanal i amb paper reciclat.
Nosaltres realitzem totes les parts del procés, fer el paper, fer l'imprimació i l'enquadernació i la venda a través de les parades que anem fent al carrer al llarg de l'any. A més, molts tenim dificultat d'accés del món laboral per estar en situació administrativa irregular. D'actuar també s'hi han acompanyat per tramitar el permís del treball. Gràcies.